Hola, estic aquí amb el nostre regidor Quim Roca en una de les cases que s'han acollit a la mesura que des d'Igualada Som-hi vam impulsar, bonificar el 50% de l'IBI a tots aquells habitatges que instal·lin plaques fotovoltaiques, ja siguin cases o comunitats de veïns. És una mesura que vam impulsar des del nostre grup, des d'Igualada Som-hi, el PSC Igualada Oberta, amb la política útil que fem a l'Ajuntament, buscant acords que beneficien a la ciutadania, com és aquest cas. S'han acollit ja en aquesta mesura, en només 2 anys, un total de 262 llars d'Igualada, una xifra molt i molt alta que han fet el pas cap a l'energia sostenible gràcies a la bonificació del 50% de l'IBI durant 5 anys que nosaltres vam impulsar. L'any passat van ser 97 sol·licituds, aquest any han estat 165, estem parlant d'un total de 262 sol·licituds que famílies d'Igualada han demanat a l'Ajuntament d'Igualada per acollir-se a aquesta bonificació per les plaques solars que nosaltres vam aconseguir. Fem una crida a seguir-se adherint a aquesta bonificació de la meitat de l'IBI durant 5 anys per instal·lar plaques fotovoltaiques. Un exemple més de la política útil que fem des de l'Ajuntament, arribant a acords per beneficiar la ciutadania.